Aquesta porta trobam element tradicional de tota la vida, la baula, el clau d'obbers, etc. Però el que ens interessa és remarcar un element que va desapareixent, que és el forat del moix. El forat per on entrava i sortia el moix de la casa. Vos contaré una anècdota d'una casa a fora de vila que la moixa va fer moixets i un al·lot de la casa va fer un altre forat més petit perquè entrassin i sortissin els moixets. Per cert, hem vist aquí que hi ha una clòstia de caragol, un caragol buit. Vos volia contar que en les clòsties de caragol buit abans els acordaven. Com és que els acordaven? Perquè els enterraven aquí on posaven les grans fites, o sigui, les pedres que servien de fites per delimitar les extensions d'una finca. Enterraven un parell de caragol buits i damunt hi posaven aquesta pedra. Si qualque veïnat o qualcú intencionadament movia aquella pedra per afavorir la finca veïnada i aquell sospitava que li havien mogut la fita, anaven i cercaven els caragols buits que havien enterrat. I això demostrava si havien mogut aquella pedra o no.